Molt bé, doncs ara em toca una mica a mi fer una aportació, unes reflexions. Vam quedar una mica que parlaria més que va representar per nosaltres com a aprenentatge. Dins d'aquest subtítol del llibre acabàvem dient que per nosaltres va ser una experiència d'aprenentatge. Com ja ha dit la Mariona i tots, va ser la nostra primera experiència com a docents. Penseu que en aquell moment no hi havia formació del professorat de batxillerat, no res, acabàvem la carrera i directes a ensenyar a nenes que llavors teníeu 10 anys, 10, 11, 12, o sigui, molt petites, i per tant no en teníem ni idea de com fer-ho ni de més. Per tant, va ser una experiència d'aprenentatge. No ens coneixíem nosaltres, o sigui, totes les que ens vam trobar allà no va ser la primera vegada, eren molt diverses, vull dir, no hi havia una cosa que diguéssim, bueno, és que ja d'entrada compartia moltes coses, sinó que resulta que vam aprendre juntes. I aquesta va ser, jo crec, que la gran virtut d'aquesta experiència, i per això l'hem volgut recordar molt. De fet, ens hem anat trobant totes i que cadascú va anar a treballar en llocs diferents i en instituts i escoles diferents, etc. Tothom va tenir camins molt diferents, però en canvi sempre ens havíem anat trobant. Els nostres fills també s'han trobat en molts dels casos, o sigui que va ser una experiència per nosaltres molt diferent. I com deia el Josep, una de les coses importants va ser també, jo crec, el moment històric. O sigui, el moment en què es va donar això ho va afavorir, perquè era un moment una mica d'esperança. Ell no ho ha citat explícitament, però nosaltres vam viure molt el maig francès, entens? Vull dir, o sigui que ens venia de França, i sobretot perquè, després suposo que el Jean-Pierre en parlarà una mica, doncs una de les companyes venia de la Carme Alemany, precisament venia del maig francès, amb la qual vol dir que ens va transmetre també tot el que hi havia darrere. Llavors, en què va ser l'aprenentatge i com va ser aquest aprenentatge, en quins aspectes? Jo diria, primer va ser fer això, un grup, fer una colla, per això li hem dit la colla, vull dir, perquè quan costa a vegades, els professors d'un centre, cadascú fa les seves coses, però no es creen masses vincles, no sempre, a tots nivells. I en el nostre cas, jo crec que va ser una de les sorts aquest aprendre a fer un teixit, una comunitat, un grup que intercanviàvem, que discutíem, que vam fer moltíssimes coses, o sigui que vam aprendre junts, però la gran cosa primera va ser això, saber fer grup. I no és tan fàcil això, per tant va ser un aprenentatge important que ens ha servit moltes vegades al llarg de la vida. Una altra de les coses que vam aprendre molt és que per la nostra professió, i això ho dic perquè no és tan corrent, ens cal, aquest aprenentatge cal llegir, cal discutir, cal parlar. O sigui, nosaltres llegíem molt. Llegíem molts llibres, per això n'hem posat uns quants de l'època allà perquè em poguéssim veure, i el més important, que va ser la mare de moltes discussions, que va ser Cartes a una mestra, un llibre paradigmàtic per nosaltres, perquè quan el vam llegir ens va fer, vam connectar, i el vam llegir en francès perquè encara no hi havia la traducció aquí. No l'hem posat perquè ja està perdut dins dels que teníem, l'hauríem de recuperar, perquè jo el tenia també en versió catalana i tampoc l'hem trobat, o sigui que ho dic per veure que era un llibre que després l'hem tornat a refer perquè ens va fer pensar moltíssim. I va ser un dels llibres que ens va ajudar a mirar molt de les coses des d'un altre punt de vista. Tot el que ell planteja en el llibre ens feia reflexionar moltíssim sobre fer una mirada diferent. O sigui, el problema que tenim a l'escola, suposo que esteu d'acord, és que al final els mestres, els professors, repetim el que ens havíem fet a nosaltres, o sigui, som molt reproductius. I quan pots llegir coses que et fan veure la mirada des d'un altre punt de vista, això va ser molt potent. I esclar, llegíem els llibres, els discutíem, en parlàvem, fèiem resums, fèiem moltes coses d'aquestes. I jo crec que això també va ser un aprenentatge important que ens ha servit molt al llarg
li hem donat molt valor a la lectura com a docents, i esteu d'acord, i això ho diu tothom, els experts, que un dels problemes que tenim els docents és que es llegeix poc la literatura sobre el nostre camp. Un metge segur que llegeix el que surt, però els docents no tenim tendència a buscar què hi ha de nou, què es fa, etc. Jo crec que aquesta va ser una altra experiència d'aprenentatge aquí al Besòs que va ser fonamental i que ens va condicionar molt la nostra vida. Què més? Després també el fet de que no tancar-nos nosaltres, o sigui, el grup va tenir l'encert, jo crec, que també ens obria, i en aquest sentit Rosa Sensat va ser fonamental. Era el moment de les escoles d'estiu massives, vam anar a escoles d'estiu, formàvem part en grups de treball diferents, o sigui que no tots estàvem al mateix, però no va ser un aprenentatge tancat, diguem, entre nosaltres, sinó que ens vam obrir, i això també va ser, jo crec, important, un aprenentatge important de no tancar-nos, de no fer-nos la complaença entre nosaltres, sinó d'anar més enllà i de més, i aquest també va ser un aspecte. Un altre dels fonamentals que jo crec que vam aprendre molt és a ser autocrítics, o sigui, sempre volíem anar més endavant, i llavors, per tant, vam aprendre molt a no dir això ja ha funcionat i ja està, sinó a dir, a veure, què no ha funcionat prou bé i què hauríem de fer per anar endavant. Jo només poso l'exemple perquè una de les activitats que més ens va condicionar sempre en aquest sentit de treballar això va ser tot el que en dèiem els treballs interdisciplinaris de l'època i que ens plantejàvem els diferents professors a fer unes activitats conjuntes que quasi sempre estaven relacionades amb visites per Barcelona, que els alumnes dèieu anem a Barcelona, com si no estiguéssim a Barcelona, era anar a Barcelona, i nosaltres ho vam veure molt important per la idea d'obrir, d'obrir camins i que no ens quedéssim tancats al barri perquè si no hagués anat. I aquest obrir va passar, vam fer en tots els anys, si mirem el procés, vam anar aprenent cada any fent la crítica, a veure com ho hem fet, què hauríem de fer millor i què hem de fer per anar endavant. Podíem haver estat complaents i dir, mira, ja està, ja funciona, perquè vosaltres els era igual anar a un lloc a l'altre o mentre sortíssiu de l'institut ja us anava bé. Però, en canvi, nosaltres érem molt crítiques amb el sentit de dir, a veure, què fem de nou, què millorem. Mai va ser repetir. No tenim... No era allò de la cicloestil que jo després em vaig trobar a centres que treballava, professors que tenien els mateixos fulls del cicloestiu que cada any feien exactament el mateix que canviar. Jo diria que nosaltres mai vam repetir alguna cosa, era impossible que féssim servir els mateixos cicloestil que era l'època, no hi havia fotocòpies, no hi havia res, sinó que fèiem anar al cicloestil. Doncs sempre l'havíem de picar de nou, perquè no ens servien a l'anterior. I jo crec que això també va ser un aprenentatge conjunt, perquè hi havia gent més crítica dins del grup i més que incitava, i això ens va ajudar molt a anar endavant en aquest sentit. Un altre dels aspectes que sempre també anava és com aconseguir anar endavant. O sigui, el nostre objectiu és que totes aprenguéssiu, o sigui, que totes aprovessiu, per dir-ho a vegades amb llenguatge, però el que volíem és que aprenguéssiu, i tothom, totes. Per tant, una de les coses que vam aprendre molt és no... coses que després hem trobat als centres i que en canvi posem en crisi i que en aquell moment ja ho fèiem, era mai dir, mira, com aquestes nenes viuen en aquest barri, o tenen aquestes famílies, o aquesta nena és una mica no sé què. No, el nostre repte sempre és dir, amb aquesta situació, amb aquestes condicions que viu, què fem perquè totes aprenguin, perquè totes se'n surtin, perquè totes aprovin, que llavors hi havia la revàlida que havíeu d'anar a fora a fer-la. Us en recordeu? Per tant, era el repte arribar. Ara seran les PAU, però llavors eren les revàlides de batxillerat. A 14 anys. Eren a 14 anys la primera, i després hi havia la de batxillerat. Us en recordeu una mica. El nostre repte era no estar tranquils i dir, bueno, mira, aprovaran el 40% o el 50%. No, totes. I això ens va fer, que va ser l'altra cosa que vam aprendre molt, que és
col·laborar amb les famílies. O sigui, moltes de les famílies del barri, o sigui, es va aconseguir treballar. Jo amb l'Helena Gomis, que està per aquí, sempre recordem algunes sessions que fèiem als pares per ensenyar-los el mètode científic. I alguns de vosaltres heu dit que els pares encara recorden, o la mare encara recorda, sessions d'aquestes en què es treballaven temes d'aquests. Vam intentar molt aconseguir, i quan un de vosaltres tenia problemes importants, doncs parlàvem amb la mare i parlàvem de veure com havia sigut el part, o parlàvem, en fi, per intentar trobar, explicar-nos per què no funciona. No sé si ens adonem. Jo crec que això, a mi, almenys, i en totes, hem parlat sempre amb totes les companyes que després hem anat veient, aquest no renunciar a que cap alumne aprengui. I això encara no s'ha superat, jo crec, el sistema educatiu nostre. Encara es tendeix molt a dir aquest no pot, doncs és el seu problema, no és el meu problema. Nosaltres sí, el fèiem el nostre problema, però ho vam aprendre a discutir amb les famílies. Vull dir, esclar, nosaltres no ho podíem resoldre tot, però jo me'n recordo moltes reunions amb els pares, moltes entrevistes que venia la mare quasi sempre, i llavors allà parlant i discutint de com aconseguir que realment tothom se'n sortís i aprovés la revàlida famosa, que era... Jo, per exemple, estàvem de tutores a quart i, esclar, era el repte que teníem més important. Per tant, això també va ser un tipus d'aprenentatge que, si un està sol, de seguida es desanima, però com això era col·lectiu, totes ens animàvem entre totes, doncs anàvem molt endavant. Un altre aprenentatge que també jo diria, estic parlant de coses que suposo que esteu d'acord que van ser aprenentatges en aquell moment, però que 50 anys després encara l'escola no podem dir que ho ha incorporat del tot, però va ser la participació vostra dels alumnes en moltes activitats. Sabeu que moltes de vosaltres éreu alcaldesses o éreu, no sé, teníeu càrrecs d'aquests, formàveu el grup, algunes anàveu a les reunions de claustre dels professors, interveníeu, fèieu les vostres coses, o sigui que també va ser un aprenentatge d'això, de com aconseguir, i éreu petites, vull dir, relativament teníeu edats, però en canvi vam aconseguir que moltes de vosaltres, no totes evidentment, però moltes de vosaltres realment s'organitzés una participació. I les tutories tenien un caire diferent de moltes, eren tutories en què tractàvem temes interessants, de fons, d'actualitat. En el llibre, si mireu, que tenim recollits alguns, els temes, jo sempre dic, semblen els d'actualitat, vull dir, ha canviat. Llavors era la guerra del Vietnam, ara és la guerra d'Ucraïna. Abans era, el problema de Bolívia, continua sent igual, a Sud-amèrica, enteneu? Si el liti ara serà diferent, enteneu? Vull dir que quan vas mirant tots els temes que tractaven, dius, ostres, és que sembla que el món no ha canviat tant, vull dir, són molt similars. I aquests temes els discutíem, eren temes de tutoria, amb noies de 12, 13, 14 anys, m'enteneu? Vull dir que com algunes de vosaltres dèieu, precisament, i abans ho comentàveu, precisament dèieu, és que quan comparàvem amb companyes d'altres instituts i de més, és que vèiem que nosaltres fèiem coses molt diferents i un altre món, semblava un altre centre. Però és que per nosaltres, els professors, també va ser aquest aprenentatge. Com no teníem experiències d'altres instituts més, diguem-ne, que fessin tradicional, ho vam inventar, però vam tenir la sort de poder inventar conjuntament. Per tant, jo crec que va ser per nosaltres una experiència d'aprenentatge fonamental. És un entrelligat, diguem-ne, jo he posat com apartats diferents, però al final tot això es fa una xarxa de moltes coses i que totes ens han condicionat la nostra vida professional. Per això no us estranyi que hàgim decidit escriure el llibre, perquè ens semblava que també podia ser útil per a les noves generacions, o sigui, pels nous professors que entren, perquè vegin una mica què vol dir començar i què vol dir fer-ho, podia tenir aquesta utilitat, o sigui, no només com a memòria històrica, que també ens sembla que és important refer-ho, sinó com a futur. I bé, tot això ens ha ajudat materials que teníem, o sigui que hem intentat que les coses que posàvem fossin el màxim de reals possible, no de més, i amb això
també ens heu ajudat molt perquè moltes de vosaltres us vam demanar que ens donéssiu les vostres valoracions, els vostres records i tot, i també els hem inclòs al llibre, i també dins de lo que cap, perquè és això, és un entreteixit, és una xarxa. No podem dir que érem nosaltres, éreu vosaltres, éreu els vostres pares i mares, era el barri, com dèieu molt bé i com parlàveu, doncs nosaltres no estàvem només a l'institut, sinó jo anava, recordo, a reunions de la comissió de barri, en la qual hi havia tot això, i anàvem quan es va fer la campanya Aprender el Problema, doncs estàvem allà i era de tot el barri. Enteneu? Sí que va ser, esteu d'acord, un aprenentatge per nosaltres jovenetes, molt clau i molt ens ha ajudat a anar endavant, i per tant us agraïm a vosaltres que ens ho haguéssiu fet possible i esperem que pugueu anar-ho divulgant perquè tota la gent que conegueu que puguin aprendre a partir de la nostra experiència. Per tant, moltes gràcies per estar aquí i per haver ajudat-nos. Bona tarda a tothom. Voldria afegir només... Bona tarda a tothom. Estic molt content d'estar aquí. Voldria afegir només 2 o 3 coses a lo que s'ha dit fins ara, però aquest cop més des de la perspectiva de l'escola professional i amb la visió més potser de la Covadonga i de la Carme sobretot, que vaig sentir tant sobre el Besòs que m'atreveixo a parlar en nom d'ella. Jo crec que la primera pregunta que es van fer, és a dir, tot des del punt de vista de l'escola professional, tot s'ha engegat gràcies a la directora, a Cova, que va obrir aquest centre a noves perspectives que en aquest cas estaven representades per la Carme, que venia de París i que acabava de viure al maig 68 i que fotimer d'idees i de coses noves, des de prohibir fins no sé què. Això. Aleshores, la primera pregunta que es van fer elles va ser, què fem en una escola de formació professional, en un barri obrer, en el context de l'època que ens acaba de descriure. I efectivament, hi havia una situació, no diria prerevolucionària, però hi havia una situació d'inestabilitat política terrible, perquè Franco tenia en aquell moment quasi 80 anys, no tenia un successor clar, tenia el Parkinson, no sabia el règim, com he dit abans, el Josep era temerós del que podia passar. D'alguna manera tot era possible, perquè al mateix temps a Europa hi havia hagut maig 68 per les democràcies occidentals, hi havia hagut el Primavera de Praga, tot estava en moviment. I llavors, amb aquest moviment de tot és possible, d'alguna manera, la gent sortia al carrer, formava comissions de barris, formava comissions d'empreses, totes clandestines, totes amb un risc enorme per a les persones, i era aquest clima. I llavors aquest clima s'ha viscut molt més, jo crec, des de l'escola professional que des de la filial de l'institut. No és per oposar, és simplement per descriure que hi havia una altra realitat, que era l'escola professional, en la qual els alumnes eren més grans, els alumnes treballaven, feien la seva jornada de treball, que a vegades, em sembla que el Joaquim m'ha dit que era més de 50 hores a la setmana. 62 hores. I a més venien a estudiar, i a més feien manifestacions, i a més,
amb la qual estaven ells en contacte directament amb la lògica del capital, la disciplina de l'empresa, la repressió policial al carrer, etc. És a dir, estem en un altre context, d'alguna manera. És el mateix context històric, però la pregunta fundamental no era tant com podem accedir a l'ensenyament, sinó més de dir què volem fer. Els profes plantejaven què volem formar. Volem formar gent qualificada, vale, d'acord, en això tothom està d'acord, però volem formar gent dòcil al sistema, obedients amb l'empresa, que coneguin les regles del joc, etc., o volem formar ciutadans, rebels, crítics, etc. I per tant, el què volem era molt important i es van posar d'acord d'alguna manera, van estar d'acord la Cova i la Carme per dir no, el que volem són formar persones lliures, conscients, crítiques. Era una opció de centre. Era com el projecte polític del centre. Des d'aquesta perspectiva, jo crec que les classes que donava la Carme, que es deien formació humana, per dissimular al màxim, de fet eren molt més que això. Eren, jo crec, una experiència d'obertura al món, de construcció de consciència de classe i d'iniciació política en un sentit ample de la política, no de partits, no de manipulació, sinó d'obertura a tots els temes públics. I no volien deslligar l'ensenyament de la lluita política per una altra societat. Bueno, la segona pregunta que venia després era com ho fem, això? Com ho fem? És a dir, com ensenyar de manera a apoyar, a estimular un canvi social i polític, a fer que la gent vagi en aquesta direcció i s'hi trobi bé i pugui implicar-se en aquest canvi social que es veia venir. Per la Cova i la Carme, era evident que un canvi social necessitava un canvi d'ensenyament. És a dir, no es poden formar persones lliures i crítiques des d'un ensenyament tradicional, vertical, autoritari, etc. Per això, i aquí es junten amb tot el professorat de la filial de l'institut per treballar, experimentar, aplicar noves propostes d'ensenyament basades en altres valors, com la curiositat, l'experimentació, les relacions horitzontals, l'intercanvi, la col·laboració, i no amb la transmissió vertical i jeràrquica de continguts. És evident que facilitar l'accés a l'ensenyament és important, sobretot que era dins d'un barri com el Besòs, era realment un repte, no? Arribar a que totes es puguin arribar a l'educació i que puguin pujar més enllà de lo que socialment se les esperava, no? Però facilitar l'ensenyament, progressar cap a la igualtat eren i són passos decisius per una transformació social més ampla, però no són suficients. És a dir, que el que està en joc també és l'orientació política del centre, que és el projecte del centre, i el tipus de societat que es prepara. Bé, això es va posar, jo crec, de manifest d'una manera meridiana amb l'acomiadament massiu que va ser, jo diria, perpetrat
per part de l'IMS. És a dir, que no és una anècdota. L'IMS, Institut Religiós, com a resposta als canvis introduïts, canvis en la manera d'educar les nenes, etc., decideix prescindir d'una gran quantitat, no sé quants exactament, de mestres, i així. És a dir, de manera absolutament dràstica i sense contemplació. És a dir, canviar l'ensenyament amenaça el poder. Amb aquestes coses que no semblen tan importants, però que, de fet, de retruc va haver aquest acte autoritari per part de l'IMS, va fer que la Covadonga, que formava part de l'IMS, es va enfadar com una mona i es va desesperar i va marxar i va deixar l'escola professional, amb la qual l'escola professional va canviar d'orientació, van entrar profes amb altres idees, es va introduir altres especialitats menys interessants des d'un punt de vista de formació política i, finalment, la Carme pràcticament la van gairebé despedir. És a dir, que va haver, a conseqüència de l'acomiadament massiu en l'institut, va haver a l'escola professional un canvi dràstic d'orientació. I aquí va haver totes les martingales de partits, gent infiltrades de partits que s'infiltraven dins de l'ensenyament per intentar controlar tot aquest camp. És a dir, que jo penso que, jo crec que la Carme també, que va haver una gran batalla política al voltant dels centres educatius del Besòs. És a dir, què faríem amb aquests centres, quina orientació donaríem, què volíem formar, tot això, el manteniment del poder establert va acabar amb l'experiència. Això, la Cova i la Carme sabien que posaven en perill això, però havien escollit aquesta via més arriscada. I sabem avui que no hi ha hagut aquest canvi social i polític pel qual molta gent havia lluitat, però el fet que la transició va ser simplement un maquillatge, va ser una cosa en la qual l'únic que era franquista era el propi Franco, tots els altres eren demòcrates de tota la vida, com tothom sap, amb la qual el fet que no s'hagin donat aquests passos, que s'hagi quedat amb un canvi cosmètic, no vol dir que en aquell moment es jugava tot això. I hi havia la possibilitat, o hi havia portes obertes sobre tot això. I que el que van fer la Carme i la Covadonga a l'escola professional i el que van fer també les mestres de l'institut era un enjeu, com on dit en francès, és a dir, estava en joc l'orientació política en sentit ample d'aquest centre. Jo crec que en funció d'això aquest llibre per mi no és un llibre de memòria històrica, que també recull d'alguna manera un testimoni d'una experiència en un moment donat, amb circumstàncies molt especials, etc. Però per mi la virtut que té és de ressuscitar aquesta utopia i aquesta voluntat de canvi que necessitàvem en aquell moment i que necessitem encara més ara.
Encara més perquè, com deia el Josep Ramonera, i jo estic totalment d'acord, d'alguna manera, tot i sent molt més arriscat en el moment de Franco, adherir-se a una voluntat transformadora era més fàcil, perquè hi havia utopies, hi havia possibilitats i hi havia l'esperança que es veia venir que aquesta situació no podia perpetuar-se. Ara la situació és molt més confusa, molt més fosca, en el sentit que hi ha unes forces que són les mateixes però que no sabem on estan, no sabem per on agafar-les, no hi ha utopia clares a les quals adherir-se i per tant estem amb una gran incertesa i un gran desconcert. I doncs rellegir això, veure amb quin impuls s'ha fet, amb quina força i amb quina generositat s'ha fet, jo crec que és una lliçó per ara. Aquest llibre per mi no és d'ahir, és d'avui i espero que sigui per demà. Aquest llibre jo crec que és simplement... Jo he vist, per exemple, el maig 68, que he viscut a França, he vist ressorgir temes libertaris de la Comuna de París de 1870 que havien desaparegut completament, és a dir, estaven tapades pel poder, estaven completament oblidades voluntàriament. I de cop i volta un altre moviment social ressuscita tots aquests símbols, totes aquestes coses i empalma amb el que va ser no sé quants anys abans. I jo penso que és això que no es aconsegueix, s'intenta, no es aconsegueix, es despedeixen, però això continuarà. I això ha de continuar. Amb formes noves, amb temes nous i tot això, però aquest impuls, jo crec, és absolutament d'actualitat. I, finalment, si em permeteu, jo diria 3 paraules sobre la Carme i una mica també de Covadonga, perquè és ella que va permetre una mica tot això i que se va arriscar. La Carme es va dedicar realment amb tota la seva ànima a l'escola professional de Besòs i als seus alumnes, perquè acabava de viure el maig 68, volia transmetre aquesta visió de llibertat, d'obertura profundament antiautoritària. I era el seu primer treball a Barcelona, és a dir, tornava a Barcelona i era el seu primer treball. I va portar a l'escola aquest esperit de lluita contínua contra el poder, inclòs el poder dels mestres sobre els alumnes. És a dir, que per ella la vida del centre era també els alumnes i no hi havia jerarquia, autoritat, és a dir, va ser també una de les coses que van separar després de quan la Cova va marxar, la gent que va entrar va voler una educació autoritària, perquè és així com s'aprenen les coses, amb continguts, educació autoritària i tot això. I Carme venia amb un altre esperit completament diferent. En la redacció del llibre va disfrutar molt, perquè va retrobar la Neus, la Mariona, el reste de la colla i tot això, i es va... Jo li deia, però no s'acaba aquest llibre. És que era com el camí, Rosari de l'Aurora, encara estàs amb això? I em dius, no s'acaba, però ens ho passem tan bé. Llavors es va passar tan bé escrivint el llibre, trobant-se un altre cop amb la colla i també
entrevistant els alumnes i recollint tot aquest feedback 50 anys després de saber què els hi quedava d'aquesta experiència, per ells què havia sigut tota aquesta història, i realment estava emocionada. Estava emocionada. Jo diria una última cosa de la Carme que jo crec que permet com il·lustrar una mica això. És a dir, quan li deien, o quan deia un exalumne del Besòs i que li deia que havia aconseguit tenir tal diploma o tot això, o entrar en formació superior o el que sigui, estava molt contenta. Estava molt contenta. Però realment, quan jo la veia feliç, de veritat, feliç profundament, és quan es trobava a una manifestació amb aquests mateixos alumnes. Ella tenia 80 i pico d'anys, però l'alegria que tenia quan tornava i que veia que els seus alumnes estaven continuant la lluita, estaven continuant a fer el mateix que ella havia intentat transmetre, realment per ella era l'èxit, era la satisfacció. Això, és que transmetre el sentit crític i donar força, esperança al canvi social i polític que vindrà, tard o d'hora, però que vindrà. Tard o d'hora, ja veurem. I amb això, amb el seu recordatori, perquè va conduir les coses fins al final, fins al recordatori, el que posaríem en el recordatori seu, ens ha demanat que poséssim com últimes paraules dirigides a totes les persones que estimava i que l'havien ajudat a ser el que va ser. Aquestes paraules són: tot està obert, tot està a les vostres mans.